Avui farem un plat ideal per aquests dies que fa tanta calor. Avui farem la típica crema de carbassó, però hi donarem un toc original amb un gelat d'alfàbrega. Avui farem crema de carbassó amb gelat d'alfàbrega. Per la crema agafarem mig quilo de carbassó, 50 grams de ceba, mig litre d'aigua, 10 grams d'oli, hi ha qui ho fa amb mantega, jo ho prefereixo fer amb oli, una culleradeta de sal, 3 formatgets i una pastilla de caldo d'aquestes que venen en caixetes. Per al gelat d'alfàbrega agafarem uns 12 grams de fulles d'alfàbrega, 200 mil·lilitres de nata per muntar, 100 mil·lilitres de llet, 60 grams de sucre, 2 rovells d'ou, un pessic petit de sal i una mica de la pell de magdalena. Començaré per preparar el gelat d'alfàbrega. En un pot de mini pímer hi aboco la llet i les fulles d'alfàbrega que he netejat ben netes. Amb el mini pímer ara ho barrejo, que es triturin les fulles. I ara que ja s'han triturat les fulles, el que faré serà colar aquesta barreja. Ara ja he aconseguit que la llet agafés un color verdós. I ho colo i ho poso en un pot. En aquest mateix pot hi afegiré la nata. I ara en un bol hi posaré els 2 rovells d'ou, el sucre, i ho començaré a batre fins que em quedi una barreja ben suau. Això ja ho tenim blanquejat i ara ho deixaré aquí reposant mentre escalfo una miqueta la llet i la crema de llet. He posat a foc molt baixet a la barreja de llet i crema de llet i ara vaig afegir-hi una mica de ralladura de pell de llimona, no gaire, no volem que mati el gust de l'alfàbrega, i un petit pessic de sal. I això ho escalfaré una mica, però sense deixar que arribi a bullir mai. Un cop tinc aquesta barreja una mica tèbia, la vaig barrejant amb els ous que he blanquejat amb el sucre, a poc i vaig remenant bé. I un cop estigui tot integrat, el deixarem que es torni a quedar a temperatura ambient. He pelat i he tallat el carbassó, també els 50 grams de ceba. Jo faré la crema de carbassó amb la Thermomix, però es pot fer perfectament també amb una olla bullint els ingredients. Primer sofregiríem una mica la ceba, quan estigués sofregida hi afegiríem el carbassó i l'aigua, la sal i la pastilla, i quan ja estigués fet ho passaríem per al mini pímer i tiraríem els formatgets, que quedés ben fina. Si ho fem amb Thermomix, doncs seguim la recepta de Thermomix, que és bàsicament els mateixos passos. I ara que tenim ja la barreja aquesta freda, la poso a dintre la geladora i deixarem que es vagi fent el gelat. El gelat ja està fet i ara ja el podrem posar en un recipient i guardar-lo fins que el utilitzem amb la crema. Un cop feta la crema, la poso en un pot de vidre, la deixaré que es refredi i la deixaré a la nevera perquè això s'ha de servir ben fresquet. I a l'hora de servir, posaré la bola de gelat en el plat. Si no teniu geladora, podeu fer el gelat igual, posant-lo al congelador durant 2-3 hores, però cada mitja hora anar-lo remenant. Ara que ja tinc el gelat, tiro la crema de carbassó
i ho decoro amb una fulleta d'alfàbrega. Ja tenim el plat a punt per menjar. Molt bon profit!